En els darrers anys, la crisi ha fet que el rebost d'aliments prengui més protagonisme. Fa dues setmanes es van tornar a fer una recollida d'aliments i nosaltres hem volgut seguir tot el procés. A Terrassa, un grup d'emprenedors han optat per sumar i tirar endavant la xarxa emprenedora Terrassa. L'objectiu és acompanyar l'autònom en la seva aventura empresarial. Us parlem del Centre de Restauració de Béns Mobles de la Generalitat que es troba a Sant Cugat. El centre s'encarrega de la restauració de béns patrimonials d'interès històric catalogat. Un grup de dones de la cooperativa d'Alcarràs han escrit un llibre de receptes on ensenyen a fer les conserves més típiques de la zona. Són receptes que passen de mares a filles, però que elles creuen que s'estan perdent. Tot per tenir un bon rebost. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. En els darrers anys, la crisi ha fet que el rebost d'aliments prengui més protagonisme. Fa dues setmanes es va tornar a fer una recollida d'aliments i nosaltres hem volgut seguir tot el procés i veure com treballen els voluntaris. Fa dues setmanes es van recollir més de 38 tones d'aliments en la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost. La quantitat és una mica inferior a la de l'any passat, però els organitzadors ho expliquen perquè enguany s'han recaptat molts cereals que pesen poc, però que eren un dels productes més necessitats. Un cop recollits els contenidors als supermercats, es van dur tots al recinte firal, on, durant tres dies, es van classificar per producte i agrupats en caixes. Un any més, el gran recapte ha estat possible gràcies a la feina dels voluntaris, 650 aquest any, tant als punts de recollida en cap de setmana com en el recompte i classificació posterior. Molt bo, boníssim. Tant de participació de voluntariat, que en demanàvem més que l'any passat també, perquè en principi els torns eren més curts i a més volíem cobrir més supermercats, com de volum de gent que hi ha participat, perquè això s'ha traduït en més banyeres i en més aliments. Bueno, jo vaig veure això que es necessitaven voluntaris per classificar i tot això i m'he buscat un foradet, és a dir, que almenys un parell de dies venia al matí i ajudar una miqueta. Bueno, a col·laborar. Ja vaig venir ahir, també vinc avui. Perquè falta gent, falten mans. Podeu veure, som colla, però en faltarien bastantes més mans. La gent col·labora moltíssim, moltíssim. Perquè també he estat responsable en un súper i vam recollir molt. He vingut d'altres anys. Soc reincident. Reincident. Aquest any he vingut a fer la distribució una mica menys de gent. Però en general la gent està animada, ho fem amb un gust perquè es necessita. Doncs he tingut temps més lliure i a més he acabat els exàmens de la universitat abans i això, a tenir temps lliure, doncs m'he apuntat a fer. Sí que és una experiència molt bona de fer el voluntariat amb el rebost, conèixer gent jove i gent nova i és enriquidor. En un cantó tenim totes les banyeres d'aliments que s'han recollit i llavors el que fem és desplaçar les banyeres fins al principi d'una cadena de muntatge humana fantàstica que tenim. Bueno, de classificació, i llavors, no sé si es veu aquí darrere, en principi doncs, es van passant tots aquests aliments, es buiden de la caixa, perquè estan tots barrejats, i llavors cadascú s'encarrega de classificar una part d'aquests aliments, es queda els que, el seu, diguem, i llavors els agrupa de 5 en 5, fa com una creueta i els posa dins de la corresponent caixa. Hi ha 4 o 5 companys que treuen, ho van tirant per la passarel·la aquesta que han muntat amb taules, i després, travessades, ja veient que van posant, per aliments, la pasta, el sucre, allà baix, l'arròs, aquí el cacau, i al final de tot posem el que no sabem com distribuir-ho, i després hi ha la capsa dels productes en fresc. Bé, anar fent, anar classificant i empaquetant, barallant-nos amb el precinte i poca cosa més. Fem el vidre, i llavors bàsicament són llegums i tomàquet fregit. Anar classificant, classifiquem per data de caducitat, també. Doncs estem distribuint el tomàquet, que és el que demanàvem. Aleshores estem distribuint per pesos, o sigui, pots de quilo i els pots de mig quilo. Quan tenim la barca plena, doncs, com podeu veure, ve el toro, se'ns el canvia i tornem-hi. Doncs jo estic recollint galetes, aquí darrere arròs, més cap allà tomàquet i colacao i cereals. Cereals aquest any n'hi ha molts. Es necessitaven. Crec que hi ha una necessitat i una demanda de gent molt pobra i sobretot als voluntaris no hi ha joves i per això he apuntat. És una distribució molt de bona qualitat i està molt bé organitzat i distribuït.
todos los materiales están muy ordenados y cada uno agafa el material que le toca y está muy guay. Oh, la organización es fantástica. Això no ho has vist, és una cadena, pam, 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 tot posat. Vull dir, cada tres minuts o així ens mirem una cosa d'aquestes, una banyera. Molt bé, molt bé. Sí, teníem 28 punts de recollida en total i la veritat és que també molt contents perquè intentàvem estar tot presents a tot arreu i pràcticament hem pogut estar presents. Que ja l'any passat també per falta, ens faltaven uns quants voluntaris, doncs ja va haver-hi punts que no podíem estar-hi tot el dia, llavors... Aquest any hem pogut incrementar perquè teníem més voluntaris i per tant hem pogut estar en més llocs. Un cop completades les banyeres classificades per aliments, s'envien al rebost. Des d'allà es preparen els lots per distribuir entre les famílies que més ho necessiten. Tenir una idea, detectar una oportunitat de negoci i tirar-la endavant per un mateix. La mística de l'emprenedor és creixent a la nostra societat, però sembla que no tots són flors i violes. Molts són els emprenedors que es troben massa sols davant un camí ple de barreres i desconeixement. A Terrassa, un grup d'aquests emprenedors han optat per sumar i tirar endavant la xarxa Emprenedora Terrassa. L'objectiu és acompanyar l'autònom en la seva aventura empresarial i a la vegada crear una xarxa d'interconnexions que els serveixin per guanyar formació i habilitats, unir-se i buscar solucions plegats aprofitant els coneixements, experiències, èxits i fracassos de cada un d'ells. Tot va començar davant d'una màquina de cafè en el descans d'un curs impartit al Viver d'Empreses Quadrant.0 de Terrassa, mentre un grup d'emprenedors parlaven sobre les barreres que trobaven per posar en marxa el seu negoci. Som neurones i creixem gràcies a les connexions. Aquesta frase resumeix l'idea que dona forma a la xarxa Emprenedora Terrassa, un grup de persones que des de fa poc més d'un any es troben en qualsevol fase de creació del seu projecte empresarial per ajudar-se davant les dificultats. Una d'aquestes reunions s'ha celebrat al pati de la Casa Bauman de Terrassa. En un ambient distès, entre tapes, canyes i refrescos, s'hi troben un bon grup d'emprenedors per compartir i intercanviar experiències, dubtes, pors, il·lusions i coneixements. El seu objectiu és lluitar contra el malauradament encara vigent tòpic que fa de l'emprenedor un alter ego del personatge de Gary Cooper a sol davant el perill. La idea és compartir, cooperar, quan l'emprenedor se sent molt sol, no? Ajudar-lo, perquè moltes vegades estàs fent una feina i dius, ostres, i ara això com ho faria? Qui m'ajuda? No? I aquest qui m'ajuda és el que vam dir, pues, ostres, mira, si hi ha emprenedors que potser em poden ajudar amb les xarxes socials, que és el més innovadors, pues, per què no puc recórrer amb ells en vez d'anar amb un altre que no... que també està començant com jo. La veritat és que és una experiència personal molt enriquidora, perquè no deixes d'aprendre cada dia coses dels demés, no? Aprens doncs, a comunicar-te, a tenir que escriure una carta per adreçar-te a gent, vull dir, bueno, mica en mica doncs, és coneixement, no? Amb la intenció doncs, de que en algun dia més endavant doncs, realment aconseguim fer una xarxa gran de contactes que ens serveixin entre nosaltres doncs, per la fi que volem, no? Que és doncs, bueno, de trobar contactes que ens donin feina tots plegats. A vegades et lleves al dematí i dius, ostres, i avui per on començo? Perquè quan tens un projecte tens molta il·lusió per fer-ho, però quan estàs sol en aquest projecte, doncs, moltes estones del dia tiraries la tovallola, no? I dius, bueno, jo per què m'he embarat amb això? Si total, podria anar-me a buscar feina i estar cobrant un sou a on fos, més gran o més petit, i treure de mal de caps, no? I et desanimes. I dius, ostres, i això com es fa? Jo això no ho coneixo, per on començo, no? I aquí és on la xarxa, entre nosaltres, ens podem donar aquest suport. I de l'experiència d'un, n'acaba aprenent l'altre, no? Un dels pilars de la xarxa és la formació, una formació eclèctica i a mida. Molts emprenedors hi troben a les activitats que organitza la XET una resposta a les seves necessitats. El de les xarxes socials és ara per ara un dels camps en els que els emprenedors estan buscant més ajut. L'última oferta formativa de l'entitat, impartida al Club 3 Generacions de Terrassa, introduïa els emprenedors en l'ús professional del mailing i el newsletter a través de MailChimp i a treure el màxim profit per als seus negocis de la xarxa LinkedIn. L'ús correcte del català a l'empresa és també un dels àmbits en els que la XET ofereix formació. La dinamització i foment del català és una de les funcions del Centre de Normalització Lingüística, que col·labora amb la XET, tot i que la cosa no sembla del tot reconduïda. La idea és que treballessin en català, no? I des de l'administració donar-los un suport perquè no fer un català no sigui una dificultat, no? Perquè ara potser és més en anglès que en català. La mateixa paraula networking
hem de treballar el tema. És una gent molt maca, molt oberta, molt emprenedora, perquè són gent que venen de fracassos, normalment, fracassos laborals o empresarials, no propis, sinó que a vegades s'han quedat sense feina, i en comptes de deprimir-se i anar a les llistes d'atur i esperar que els cridin, i han decidit doncs, posar les seves facilitats o habilitats a treballar sobre aquest projecte personal, no? I llavors, per mi, són persones molt valuoses, no? Isidre Gómez, inventor, que va acudir al networking per primera vegada, en podria ser un bon exemple. M'he tirat treballant en una multinacional durant molts anys i resulta que bueno, va haver un moment en què es va tallar la relació laboral i jo sempre he tingut moltes inquietuds i sempre he volgut fer coses. Aleshores, durant un temps, quan estava a l'atur, doncs vaig patentar un sistema i aquest sistema és un armari que és per assecar la roba aprofitant l'escalfor del radiador. Del que es tracta quan es troba aquest grup obert d'emprenedors és de compartir projectes empresarials per buscar consell d'aquell qui ja s'ha trobat amb el problema o també per trobar suport per tirar-lo endavant. A més de tallers i xerrades formatives, la XET disposa d'un bloc comú on es comparteixen projectes d'emprenedors. L'objectiu és clar, acompanyar l'autònom amb la seva aventura empresarial i a la vegada que neixin i es treballin interconnexions que els serveixin per guanyar habilitats i, qui sap, si fer negoci. Us parlem del Centre de Restauració de Béns Mobles de la Generalitat, que es troba a Sant Cugat. El centre s'encarrega de la restauració de béns patrimonials d'interès històric catalogat de titularitat pròpia, és a dir, del Departament de Cultura de la Generalitat, de les seves institucions sense afany de lucre i dels ens públics, com ara les esglésies o els museus municipals, i ocasionalment titulars privats. A més, ofereix assessorament, subvencions i formació. El tipus d'actuacions que es fan són de prevenció, el que s'anomena la conservació preventiva i de conservació curativa i de restauració, sempre seguint els mateixos criteris. L'any 1980, amb la recuperació de la democràcia, el govern de la Generalitat va crear la secció de conservació, restauració i instal·lacions dins del Servei de Museus i la va ubicar al monestir de Sant Cugat. Aquest seria l'embrió de l'actual Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya, que 22 anys més tard va obrir les portes de la nova seu a Valldoreix. Un edifici de 4.000 metres quadrats equipat per vetllar pel patrimoni cultural del nostre país. La nostra missió és preservar el patrimoni històric-artístic de Catalunya. Per fer això, nosaltres fem, conservem i restaurem aquest patrimoni, fem innovació i recerca aplicada a la restauració, fem formació i transferència del coneixement i desenvolupem una àrea de documentació i estudi que la posem a disposició dels investigadors i els professionals del patrimoni. Des de fa un parell d'anys hem iniciat també una altra funció, que és la de posar a l'abast dels centres educatius d'aquest país, especialment el cicle superior de primària i batxillerat, un projecte educatiu que pretén sensibilitzar els alumnes amb la importància de conservar el patrimoni. El comportament dels materials és molt important a l'hora de decidir una actuació o una altra. Per això els equips de treball han de ser interdisciplinaris. Habitualment hi treballen un químic, un restaurador, un fotògraf i un radiòleg, però sovint es demana la col·laboració d'un especialista extern, ja sigui un arquitecte, un veterinari, un físic o un geòleg. Nosaltres actuem en un patrimoni molt divers i heterogeni i, a més, treballem en molts suports, pintura sobre tela, policromia, escultura sobre fusta, pintura sobre pedra, etnologia, vitrall, ceràmica, vidre, paleontologia, és a dir, els suports són els que marquen molt el tipus d'intervenció que faràs i l'especialista que hi actuarà, perquè el que hi entén de vitralls normalment no entén de pintura sobre tela. Un restaurador s'especialitza i nosaltres, com que som un centre d'excel·lència, sempre volem el millor especialista per a aquell tipus de suport. Des que va obrir les seves portes, el centre ha dut a terme més de 20.000 projectes. Abans de fer una proposta de restauració, hi ha tot un procés científic de diagnosi. L'objecte en qüestió serà documentat fotogràficament i passarà una sèrie d'exàmens. Inicialment, se sotmetrà a una prova de llum ultraviolada. Després, passarà per una càmera de raigs infrarrojos i, si es creu convenient, se'n faran radiografies.
Posteriorment, se n'extrauran mostres que seran analitzades al laboratori i començarà la intervenció. Fixació de la capa pictòrica, consolidació del suport, neteja de la superfície pictòrica i sistema de presentació, que inclou l'anivellament de les zones de capa pictòrica perdudes i reintegració pictòrica, que en diem retoc. Tot això amb el criteri de la mínima intervenció i el màxim respecte per tots els elements que conformen l'obra. La finalitat és estabilitzar les obres i retornar-li el missatge estètic. La durada mitjana d'un projecte és de 2 mesos, tot i que pot variar força en funció de les característiques de la peça. Aquí la peça que hem restaurat i que potser era bastant... la dificultat, el repte que va suposar, va ser la restauració del quadre del Gran Dia de Girona, que és el quadre més gran que s'ha restaurat a Catalunya, que és un quadre que és del MNAC i que actualment està exposat als serveis territorials de Girona, de la Generalitat. I el quadre, doncs, per la seva casuística, tenia un estrip de més de 8 metres de llargada i les dimensions eren 11 metres per 5, em sembla. Realment va ser un repte, va comportar un treball en equip, una investigació de l'Esteny per trobar un sistema de mínima intervenció que ens pogués permetre restaurar el gran estrip que hi havia, transversal, era un estrip enorme. Vam fer un seguit de recerca que ens ha servit, diguem, de cara a fer un pas endavant també amb la restauració i el tractament, doncs, dels suports de pintura sobre tela. A Sant Cugat s'han dut a terme molts projectes de restauració. Recentment s'ha treballat sobre el retaule de Sant Bartomeu, ubicat a una de les capelles del monestir, i un Lluís Vermell que s'exposarà properament al museu. La recerca de noves metodologies ha fet evolucionar les tècniques de restauració des de les pràctiques més invasives, com l'ús de vernissos que engruguien amb el temps, fins als criteris de mínima intervenció que inclouen la cirurgia tèxtil. La bona feina dels seus treballadors ha fet d'aquest centre una institució de referència. Què ha de tenir un bon rebost? Una pregunta que els més joves segur que no sabran contestar, però sí les nostres mares i àvies. Per posar-hi remei, un grup de dones de la cooperativa d'Alcarràs han escrit un llibre de receptes on ensenyen a fer les conserves més típiques de la zona. Són receptes que passen de mares a filles, però que elles creuen que s'estan perdent. Hem passat un matí amb elles i ens han ensenyat a fer-ne un parell. Per exemple, l'auricoc, no? Els auricocs els hem rentat, la primera cosa, es renten, es trauen el pinyol, es trau la mica de cosa que hi ha a dalt, i llavors es posen en una cassola i allí es posa sucre, amb una mica d'aigua. I vas remenant, remenant, doncs fins que d'això. Si la vols fer amb mermelada, agafes la minipímer, tritures i queda la mermelada feta. Doncs, dit i fet, ja tenim a les dones de la cooperativa d'Alcarràs fent una melmelada d'Albert Coc, una recepta que es pot trobar al llibre que, entre totes, han redactat amb diferents receptes de productes que hi ha d'haver en un bon rebost. Receptes com... La ratafia de nectarina, doncs mira, són unes nectarines, sucre, anís estrellat, canella, una rave de Maria Lluïsa, matafaluga i saliandra, i bueno, i un tubet de canella. De l'horta d'Alcarràs, no?, de verdura. És agafar les tomates, se renten i després n'hi ha que les escalden i n'hi ha que les pelen en el ganivet. Llavors s'agafa, se fica al mongibrell i bueno, pues se va empotant. L'excés de suc no es fica, se va empotant la pulpa de la tomata i llavors pues, bueno, s'agafa, se tanquen els pots i es fan bullir. I és la conserva de tomata natural. Agafem pues, les manzanes, que més o menys ens sembla, i de sucre, lo normal, diuen que és el 50%, però nosaltres aquí ho hem fet una miqueta de més fluixet perquè ens ha semblat que estava més bé. Se llimpien, se piquen a trossos amb una mica de canella i una miqueta de sucre i després se fa bullir pues, uns 3/4 d'hora. Quan està fet més o menys que t'assembla que té la consistència que tu vols, la traus, ho fiques en potets i al bany-maria, uns 20 minuts. Evidentment, els secrets no ens els han explicat. El millor per saber tots els que han volgut explicar aquestes mestresses
és fer-se amb un dels llibres que ja es venen. L'objectiu principal era recuperar receptes d'àvies i mares perquè no s'acabin de perdre. I vam començar a fer receptes i coses, i bueno, van anar sortint les receptes de fruita, també n'han fet de verdura i retacies. Bueno, així, mos han anat engrescant fins que ha sortit el llibre del revés. I a més, coses tradicionals que la meva mare, per exemple, que ja feia, i ara pues, hem continuat fent. Mermelada de pèssic o de pera, això és el clàssic que a cases nostres fèiem. Ara, totes aquestes altres coses que hem fet ara, pues, han set diferents, perquè clar, ni de quiu ni coses d'aquestes, pues, això, en aquells temps pues, no es feia. Està fet encarat a tothom, però a part d'això, a la gent jove, que del cap d'uns anys recorden el que es feia abans aquí al poble. Que queda constància de les receptes i les tradicions que teníem aquí al poble abans. Que la gent que vagi pujant, si en tenen ganes, perquè la gent gran com a nosaltres, tots ho saben fer, aquestes receptes més o menys. Però si tenen temps i en tenen ganes, que ho puguen trobar al llibre. L'Anna corrent sempre, el pràcticament no tenir temps ni per cuinar, ja sigui per una cosa o per una altra, són receptes que elles consideraven que s'estaven perdent i que la gent ja no sap fer. Del que es tracta és de saber què ha de tenir un bon rebost i com fer-ho. Un bon rebost pues, bueno, pues ha de tindre conserves de tota manera, ja que som un poble agrícola i la fruita més bona del món. Les verdures pues, també en tenim, totes les cases. I bueno, pues, quan hi ha molta quantitat al tros, pues, s'agafa i bueno, se conserva. Pues, mira, amb quilos o una caixa de tomata, pues, se fa... De la caixa de tomates pot fer conserva de tomates, pot ser sofregit, bueno, pues, diverses coses. A fer aquest rebost representa és de que, com ara l'estiu, que la majoria de la gent pues, que tenen coses del camp, pues, llavors això s'aprofita i fèiem pues, totes aquestes coses de que tens per l'hivern i puguem menjar per postres el que sigui d'aquests productes. Més que res, considerem que potser no tenen temps la gent jove per a poder-ho fer tant, no? Però, bueno, a poc sempre n'hi ha alguna que li ve ganes. I ara el següent pas serà fer cursets de formació per a petits i grans. Començaran a les escoles i centres educatius d'Alcarràs, on de ben segur aquestes receptes no es perdran. I amb això acabem. Nosaltres tornem la propera setmana. Que vagi bé. Fins aleshores.